Va, confessa. Has estat tu, oi? Digue-ho! Joder, Clàudia, que no és tan difícil. Joder, sí. He estat jo. Ai, ja vaig jo. Perfecte. Hola. Hola, que guapo que vas. Que vas de Puigdemont, oi? No, de Harry Potter. Doncs jo vaig de vídua negra. És lo que soy. Un verro deixi. Hola, Clàudia! Ai, mira-la, ella de castellera moníssima. Amb aquesta camisa Sí. que em portes, cada vegada més lesbiana. Clàudia Bosch, coneguda aquesta nit com la vídua negra, elegant, guapa, diva. És una apassionada per la moda. Treballa com a comptable a Sant Cugat i li encanta aprendre noves llengües. Amb el grup d'amics s'ha liat amb tothom. El seu joc preferit és la botella i va estar sortint amb en Roger durant 5 mesos. És lògic que ha provocat tot això. No? No puc parar de pensar en com no respirava, com s'ofegava. És que no m'ho podia creure. No podia ser. Però no creus que tu hi has tingut alguna cosa a veure? Ja he deixat obert, ara venen. És bo, eh? Sí? Gràcies, amor. L'he fet jo. Hola, benvinguts! Que guapo! Perdona. Ui, fas vestida així. En sèrio, Roger, és una puta broma. Ai, quina coincidència, eh? En Max! S'ha caigut? Truqueu al 112! Li fem el boca a boca. Què dius? Sí, potser hi ha tingut alguna cosa a veure. Ho he posat al grup de Mykonos. L'únic grup on no hi soc jo? L'únic puto grup de WhatsApp on no hi soc perquè no vaig poder pagar-me el viatge? Estic fins als ovaris de que no m'integris a res. Tia, vaig ser tu que no vas voler venir. Jo no sé encara com no sabies que en Max no podia prendre nous. Com volies que ho sabés? En Max té al·lèrgia a les nous, a les castanyes, a les maduixes i a les peres de préssec. Ja. Potser ho sabria si també me l'hagués follat. Que vas anar molt ràpid a per ell després de mi. Tia, ets puto verí. Millor que callis, que portes enamorada de mi des dels 17 anys. I si ens calmem una miqueta, estem de festa, continuem... Calla, pallasso! Sempre has de ser el centre d'atenció, tu, no? Tothom pendent de tu, i tu zero de la resta. Per què inventes que el Max hi ha follat? Podries empatitzar una mica, no? I tu podries deixar de ser tan controladora, no? Les coses no han de ser com tu vols. Jo només volia una festa tranquil·la després de 7 mesos sense veure'ns. Celebrar Carnaval com cada puto any. Fer veure que tothom està bé. Fingir que estem contents. Sam. Juden, no. Clàudia, tu que t'has menjat la boca amb tothom entre jocs i històries, creus realment que estem bé? Tothom sap com és trencar la relació amb una parella. Però dels amics què? Sam, va, ja està, prou. Ni Sam ni hòsties. Se suposa que els amics són per estar-hi en els bons i mals moments. Tu quan has estat, tia? T'he trobat a faltar molt jo. Sí que és veritat que els he deixat de banda una mica. Parlem de cuidar la família, la parella i els amics. Potser tinc l'oportunitat de canviar les coses.